L'associació Dret a Morir Dignament defensa la llibertat de les persones a l'hora d'elegir la manera en què volen ser tractats mèdicament en els últims moments de la seva vida. Aquesta associació presentava dimecres a la seu d'Esquerra Unida un dels principals documents que garanteixen aquest dret ciutadà. Això garanteix que quan una persona tinga un problema greu de salut que no puga expressar la seva opinió, puga haver-la escrit o expressat per escrit i a més tinga un representant que serà el valedor perquè el coneix, perquè ha viscut en aquesta persona, perquè sap quins són els seus desitjos de cara als moments finals de la vida. L'associació defensa la necessitat de les persones a conèixer aquest testament i el dret que tenen a ser ells qui trien. En aquest sentit, reivindiquen que Espanya es posa a nivell d'altres països i millore la legislació com existís en Europa. Puesto que la majoria en enquestes que s'han fet per serioses, no, del CIS i demés, la majoria de la població està d'acord en que la persona no s'allargui la vida o, jo què sé, o no sofrir sense tindre una possibilitat, un pronòstic favorable, pues lo que volem és que se legisle en torn a això. Esquerra Unida presentava dimecres aquesta associació. La formació vol convertir la seu en un espai de debat. Lo que estamos intentando es traer un mensaje que a lo mejor no se trata habitualmente, que es el derecho a la muerte digna, y intentar ver de qué forma podemos trabajar en esa línea, ¿no? Ahora mismo pues estamos elaborando lo que es el programa electoral, estamos ya retocando los últimos apuntes y esto podría ser un buen hilo para seguir trabajando en el futuro. El pròxim dilluns 4 de maig a les 7 es farà una jornada per difondre el testament vital, un assessorament de com s'ha de complimentar i es portaran els documents per a qui estigui interessat. Serà a la seu d'Esquerra Unida al carrer dels Reis Catòlics 33.